El concurs quants anys porta ja? El concurs vam arrencar en el 2017, en la platja de Tavernes de la Valldigna, en el Saló La Font, i bueno, van dir, hi ha altres comarques que tenen un concurs, i per què no nosaltres, si la Valldigna, que tenim un territori tan bonic, tenim el monestir, tenim la Cova del Bolomor, tenim la platja, tenim muntanya, tenim de tot, tenim en baix la nevera, vull dir, el castell de la Reina Moro, tenim un paratge turístic tan important i ningú coneix a la ciutat. Però és que a mi el que m'importa és això, és a dir, la paella de la Valldigna, molt bé, sí, tinc que saber fer-la o no, el que tens que fer és anar al lloc, perquè això és un producte turístic de primer ordre. Exacte, el que busquem és que la Valldigna sigui un destí turístic de primer ordre, un destí turístic gastronòmic. I en la gastronomia, la gent, quan viatja lògicament a un país que li tingui una bona gastronomia. I això és un referent, avui per avui, mundial. Doncs si venen a València, venen per la gastronomia tan rica que tenim. Després ja abarquem altres possibilitats, que són el destí de ciutat, destí de mar, destí de patrimoni cultural. Què puc fer allà? A veure, què puc fer? A la Valldigna tens moltes opcions per fer visites turístiques. Jo vaig en els Xiquets, per exemple. Si vens a los Xiquets, perfecte, perquè te'n vas al monestir de Santa Maria de la Valldigna. Si crides a l'oficina de turisme d'allí, el poden fer una teatralització, com si estigués en l'època monarcal, en els monjos, i es disfracen. Fan un teatre allí brutal, i la veritat que val la pena que els xiquets coneguen la nostra història. Els arrels. Exacte. Podeu anar als xiquets a la nevera de baix, que ara han descobert un passatge de 50 metres que dona a la nevera i és una nevera natural de la que... La nevera, clar, és una nevera natural. I a més que es manté l'estructura, és molt bonica, la veritat que val la pena anar allí. O sigui, que hi ha un patrimoni històric. Sí, molt històric. Si tenim història és que ens remontem a l'època neandertal, a la Cova del Bolomor. L'arqueologia, efectivament. L'arqueologia en la comarca, en la zona de la Valldigna, és molt important. Tenim la Isla Cuna. Home, els primers indrets del ser humà estan a la Cova del Bolomor, a la Valldigna. Vull dir que... Ahí estem, no? Tota la gent de... I ja estaven ahí, en aquesta terra on se fa aquesta paella valenciana de la Valldigna. Avui, en el World Paella Day, en el Dia Internacional de la Paella, en aquesta segona demostració de paelles, i tenim així a Sergi Pellicer, que és el president del concurs internacional de la paella valenciana de la Valldigna, que ha vingut a fer-nos una paelleta. Països on està el concurs, o on també té que veure el concurs. Vale, en concurs. Físicament, el primer concurs internacional que van fer en tot el món va ser en Buenos Aires, l'any passat, en el 2019, en pleno Buenos Aires. I ahir van ser 30 restaurants de tota Amèrica, i tenim ahir un ambaixador, que és Salvador Ramírez Riera, de la Paella de Boro, qui va organitzar aquell event en nom de la Paella de la Valldigna. Vull dir, la Valldigna ha traspassat fronteres. I en 3 anys que portem en el concurs, la veritat que estem assombrats la resposta d'altres països. Hem estat en França, hem estat en Holanda, hem estat en Austràlia, hem estat en Àsia. Vull dir, hem recorregut tot el món en apenas 3 anys. I jo crec que per a mi això és un èxit per la resposta que va tinguent la gent, perquè veu que estem fent les coses ben fetes, i quan fiques carinyo, fiques amor, constància i empeny, això és un reflexe que es transmetís, i la veritat que estem molt agraïts de tot el que estem construint a poc, i ho estem construint més que res per el que tu deies, perquè donar-li valor a un territori, donar-li valor a la Valldigna, i que així la ciutat ho coneguen, que vinguen a visitar Valldigna, perquè tenim de tot. Vull dir, els visitants es poden trobar, ja el dic, en una oferta rica de mar, muntanya, cultura, tradició, aventures, tenim de tot. Ara parlarem, Sergi, de tot això, el que se pot fer allí, però jo volia preguntar-te, tot això del concurs, això és molt senzill, no? Explicar-ho, ¿verdad? Veritat, és molt fàcil, això no porta treball apenes, veritat? És a dir, a veure, fem un concurs, a la Carme, no? Te diu, fem un concurs, pam! Concurs fet en no res, no? Veritat que sí, Mira, jo dic que això és com les falles. A veure. Quan fas una falla i la cremes, al dia següent els falleros ja estan pensant en la falla l'any que ve, en la festa de l'any que ve. Doncs això és igual. Quan acabem el concurs, i a més, Carmen i jo parlem, i l'any que ve ja no fem... Què faríem més? No. Ah, primer no, Acabem tan estressats. Estic fart ja! I quan passa ja la setmaneta, ja
Va, Carmen, va, anem ja pensant a construir Què el farem? programa de l'any que ve. Com serà l'evolució, no? Exacte, Com serà exacte. l'evolució? I cada any el que estem fent és innovar. El que sí que volem i estem fent és traslladar el concurs, com són 4 pobles, que és Barx, la Valldigna està composada per A veure, Barx. com és això? Perquè és la paella valenciana de la Valldigna i la Valldigna no és un poble en si No, mateix, exacte. sinó que són una barreja de pobles, no? Quants Exacte. pobles? La Valldigna és una comarca que perteneix a la Safor. I són 4 pobles. Barx a la muntanya, Simat, Benifairó i Tavernes de la Valldigna, que ja està a la platja. És a dir, muntanya i platja. Exacte, és molt que bé, molt bé. ho tenim tot ahí. Molt La bé. veritat és que és un territori molt bonico. I com serà l'evolució del concurs? Què tenim que se puga dir ara mateix? Bueno, l'evolució del concurs és posicionar-nos a nivell mundial, a nivell internacional, cada vegada tindrem més força. Tindrem més força a nivell local, que és el que estàvem parlant abans. A mi m'agradaria que la paella valenciana de la Valldigna, perquè clar, es fa un dilluns i un dilluns no pots arribar a tota la gent. Totalment. M'agradaria que la paella valenciana de la Valldigna es poguera Al cap de traslladar o al cap de setmana o a la ciutat de València. Una festa, un dia de festa. O un dia de festa, Un dia de exacte. festa.